Bona tarda. Per anar bé, hem d'aplicar el concepte ser sostenible a tots els àmbits de la nostra vida. Està molt bé fer-ho a nivell particular, amb gestos diaris, però també ho hem de portar a gestos col·lectius. I a partir d'aquí és d'on neix la idea de la nostra via d'avui, l'arquitectura sostenible, perquè sí, és possible construir d'una altra manera i, de fet, tenim molts exemples d'edificis que ho són de sostenibles. Per això, avui, al Via 15, buscarem els edificis sostenibles de la regió metropolitana. La FIBA és un edifici rehabilitat seguint els protocols sostenibles de l'AMB, que ja s'impulsa des de ja fa uns anys. Aquí s'han conservat el 96% de l'estructura original i gran part també dels paraments interiors. Tot plegat ha permès reduir entre un 15 i un 20% les emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera en comparació amb un edifici de nova construcció. L'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat és un dels edificis que forma part del projecte europeu Procure, que busca renovar els edificis públics amb la idea de fer-los sostenibles. En uns minuts us explicarem com va aquest projecte aquí, a l'Ajuntament de Sant Boi. A Sabadell coneixerem el primer equipament municipal amb el segell de qualitat energètica. Es tracta del pavelló de l'Oest, que es va inaugurar fa un parell de setmanes, i aquí s'hi entrenen una quinzena d'equips de totes les disciplines de la ciutat. I ja que parlem de sostenibilitat i d'adaptar-nos al canvi climàtic, també s'estan adaptant els nostres armaris, i és que cada vegada té menys sortida la roba estrictament d'hivern. Exacte. Des de Granollers coneixerem una mica més com viuen aquestes encara elevades temperatures per ser el mes de novembre les botigues de roba. Unes botigues que s'han de reinventar, deixar de banda les jaquetes i jerseis també, doncs, per oferir més peces d'entretemps. Avui que parlem d'edificis sostenibles és inevitable parlar de la CIBA, un equipament que s'ha rehabilitat seguint el protocol de sostenibilitat que impulsa l'àrea metropolitana de Barcelona. Es tracta d'un espai de recursos per a dones i es va concebre amb criteris respectuosos amb el medi ambient, utilitzant materials que minimitzen l'empremta de carboni i seguint criteris de millora i, sobretot, de salut. I és que la CIBA marca el camí de com han de ser les obres públiques metropolitanes. Hem d'anar fins a Santa Coloma de Gramenet per conèixer més detalls. Allà hi tenim a l'Àlex Sisó. Àlex, què tal? Molt bona tarda. Què ens pots explicar? Bona tarda, Vanessa. La FIBA, aquest edifici, data del 1950. Aquí, en un inici, hi havia una indústria farmacèutica. I a la dècada dels 80, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet va dur a terme una important rehabilitació de l'edifici, perquè aquí es va instal·lar l'antic Institut Salzareda i també els jutjats de primera instància d'aquí de la ciutat. Però passen els anys i arriba l'any 2017, quan l'AMB es fa càrrec d'aquest nou projecte de rehabilitació de la FIBA, que es converteix en el que és avui dia, que és aquest centre pioner en polítiques d'igualtat. És un edifici de més de 5.000 metres quadrats, planta baixa i tres pisos, i s'ha rehabilitat seguint, doncs, aquests criteris de sostenibilitat que marca el protocol de l'AMB. Aquí s'ha conservat el 96% de l'estructura exterior i també gairebé el 50% de les parets divisòries interiors. I les que s'han fet de noves, doncs, hem de dir que s'han fet amb materials reciclats, com ara la fusta, també provinent de fons locals, per reduir també l'impacte del transport d'aquest material. També tot plegat ha permès reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera entre un 15 i un 20% en comparació amb un edifici de nova construcció. Nosaltres hem pogut parlar amb una de les arquitectes d'aquest projecte de remodelació. Teníem estipulat més o menys en el nostre protocol, no?, que el límit són uns 570 quilos, no?, de CO2 en noves construccions i en rehabilitacions, i nosaltres hem assolit, em sembla, són 440. Aquests objectius per aconseguir aquests edificis sostenibles han de passar per rehabilitar molt més que per fer obra nova, no?
La joia de la corona de la FIBA la trobem a la coberta. Hi ha una pèrgola fotovoltaica amb 180 plaques que aconsegueixen cobrir la despesa energètica d'aquest edifici, gairebé el 100% a l'estiu i també un 50% a l'hivern. I també que aquí tot l'edifici hi ha una preinstal·lació ja adequada per fer una recollida de les aigües pluvials. Hem de dir que per temes econòmics, doncs, aquests dipòsits no es van poder instal·lar, però la preinstal·lació està feta i en qualsevol moment es pot posar en marxa sense necessitat de fer cap obra. Per tot plegat, per totes aquestes mesures de sostenibilitat, aquest projecte de remodelació ha obtingut un important segell mediambiental. Un segell de sostenibilitat que otorga el Green Council Building d'Espanya, no? Que és el sello verde, i bueno, hem obtingut 4/5 fulles, no? en aquest segell, no? Com molt reconegut. Aquestes 4 fulles, la cinquena se'ns ha quedat una mica pel tema de la recuperació de les aigües, no? Per no tenir aquests dipòsits, no? De recuperació d'aigües. La rehabilitació de la FIBA, per tant, doncs marca el camí, no?, al compliment d'aquest protocol de sostenibilitat que l'AMB impulsa ja des de fa uns 5 anys, que han de complir totes les obres públiques que faci des d'aquest moment. I hem de dir que l'objectiu d'aquest protocol és mitigar les emissions de CO2 a l'atmosfera, aquesta empremta de carboni, amb l'objectiu de complir aquest pla 2030, que té l'objectiu de reduir les emissions en un 55%. A banda de la FIBA, com hem pogut veure, l'AMB també té en marxa en aquests moments una altra obra sostenible complint aquest protocol. Aquí a Santa Coloma de Gramenet es tracta de la construcció de la nova comissaria de la policia local i també a d'altres municipis metropolitans també estan implementant l'obertura de refugis climàtics. Gràcies, Àlex. Un altre exemple el trobem a Sant Boi, en concret a l'Ajuntament, que de fet serà un dels edificis públics sostenibles de la comarca del Baix Llobregat, amb un projecte de la Unió Europea impulsat per l'àrea metropolitana de Barcelona. Aina García, molt bona tarda. Quin és aquest projecte i com va? Bona tarda, Vanessa. Doncs Procure és un projecte europeu que busca renovar fins a 6 edificis públics amb la idea de fer-los sostenibles i que compta amb la col·laboració d'entitats públiques entre les quals es troba l'àrea metropolitana de Barcelona. Justament un d'aquests 6 edificis és l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat, el que tenim aquí darrere, i l'estàrtup catalana Defcon 8 és l'encarregada de fer aquesta renovació cap a la sostenibilitat. Les actuacions consisteixen en instal·lar sistemes d'il·luminació amb llums LED, sistemes de estalvi d'aigua, ús de domòtica per reduir el consum global d'energia i la segona fase ja seria la instal·lació de plaques fotovoltaiques amb bateria per tal de poder emmagatzemar aquesta energia. Fonts del consistori ens han explicat que justament aquesta primera fase que afecta l'interior de l'edifici justament acabarà demà, és l'últim dia, i a partir d'unes setmanes, fins dintre d'un mes aproximadament, no es farà la instal·lació d'aquestes plaques fotovoltaiques amb bateries a la coberta de l'Ajuntament de Sant Boi. El regidor de Transició Energètica, Àlex Pérez, ha explicat que aquest projecte europeu és només un primer pas del que es vol aconseguir aquí al municipi de fomentar una transició energètica. Nosaltres l'objectiu que tenim és, durant aquest mandat i cap a finals del 2026 o cap al 2027, doncs a través de més actuacions, de més instal·lacions de plaques fotovoltaiques, doncs aconseguir, doncs, aquesta, diguem-ne, aquesta independència energètica i aconseguir, doncs, que siguem capaços de produir més energia, doncs, de la que consumim i que això ens faciliti aquesta compartició. Per tant, aquesta és la primera fita que tenim pel davant. Els altres 5 països que formen part d'aquest també que projecte europeu són Alemanya, Eslovènia, Turquia, Portugal i Israel. Els edificis són responsables de fins al 36% de les emissions a la Unió Europea. De cara al 2050 es vol reduir aquesta demanda energètica fins a un 80% respecte a l'any 2005. Amb aquest projecte europeu, doncs, es vol tirar endavant aquesta transició energètica promovent edificis públics que funcionin amb energia 100% renovable.
Gràcies, Aina. I fa unes setmanes es va inaugurar el Pavelló de l'Oest a Sabadell, un equipament que dona resposta a una demanda veïnal, però també a la necessitat d'apostar per la sostenibilitat a l'hora de construir nous edificis. Anem fins allà, que la Sílvia Fernández ja l'ha pogut visitar. Què tal, Sílvia? Molt bona tarda. Què ens pots explicar? Molt bona tarda, Vanessa. Doncs d'entrada dic que ha estat una gran notícia la inauguració d'aquest pavelló de l'Oest aquí a la ciutat, perquè es tracta del primer equipament municipal amb el segell de qualitat energètica, i això es deu a que l'estructura està feta íntegrament de fusta, això s'aprecia tant a l'interior com a l'exterior de l'edifici, també que la il·luminació funciona a través de plaques solars, i de moment ens comentaven des d'aquí els tècnics que tot està funcionant a la perfecció, i que es fan servir pèl·lets en comptes de gas. Des del passat 23 de setembre ja funcionava l'equipament interior. Hi ha una quinzena d'equips de diferents disciplines que s'entrenen aquí, com per exemple vòlei, bàsquet, gimnàstica o també patinatge. I és que estem parlant d'un pavelló que té moltíssims serveis, com per exemple bar o sala polivalent. És el primer equipament que fem a la ciutat de fusta. Ho hem provat amb habitatge, en aquest cas a través de Mimusa, que n'hem obtingut uns molt bons resultats. Serà el primer equipament, en aquest cas esportiu, amb el segell de màxima qualitat energètica, que ens ho dona també tota aquesta estructura de fusta, que a més les bigues queden a la vista i per tant també té un element, deixin-m'ho dir, d'arquitectura bonic. L'edifici ocupa 3.700 metres quadrats, de superfície 5.000, i la pista fa 37 metres i mig de llargada, i a més es pot subdividir en tres parts per aprofitar-la una miqueta més. L'obra ha costat més de 7 milions d'euros, un 10% més del que es preveia inicialment, i han fet falta 2 anys per poder tirar endavant aquesta edificació aquí a la ciutat. El primer esdeveniment esportiu destacat que hi haurà serà el Pont de Desembre, del 6 al 8, i serà el torneig internacional Nacional Top Bàsquet Ciutat de Sabadell, un torneig de bàsquet mini que té molt prestigi. I és que amb aquest pavelló de l'Oest aquí a la ciutat ja tenim 6 pavellons esportius municipals. Gràcies, Sílvia, des de Sabadell. I un dels edificis més sostenibles de tot Catalunya, ja hem d'anar a l'altre Vallès, està a Montmeló. Es tracta del circuit de Barcelona-Catalunya, un equipament esportiu que s'ha sotmès a una gran renovació, la qual ha inclòs també una gran aposta per les energies renovables. Pau Sepúlveda, molt bona tarda. Què s'hi ha fet exactament? Bona tarda, Vanessa. Doncs una de les actuacions més destacades és la instal·lació de més de 1.200 panells solars a la coberta de la tribuna principal, a tocar de la recta del traçat montmeloní. En total són més de 2.700 metres quadrats de plaques solars que generen un 33% de l'energia que es consumeix a tot l'equipament. D'aquesta manera, el circuit de Barcelona-Catalunya gaudeix de la instal·lació fotovoltaica d'autoconsum pública més gran de tota Catalunya, una font d'energia que es va presentar pocs dies abans que comencés el Gran Premi de Fórmula 1 2024. Amb aquesta coberta nova, el que aconseguirem és tenir de l'ordre de 6.000 metres quadrats de plaques solars, buscant sempre arribar al màxim autoconsum i la generació d'aquesta energia solar, que serà la que ens abastirà a tota la instal·lació. Aquests 1.200 panells se sumen a altres que ja havia instal·lats en altres zones de l'equipament, com per exemple els punts de recàrrega de vehicles elèctrics. D'aquesta manera, el circuit de Barcelona-Catalunya fa una gran aposta per la sostenibilitat i es converteix en el circuit més sostenible de tota Europa i probablement també del món. Un circuit de Montmeló que, recordem, la setmana vinent acollirà aquest Gran Premi Solidari de MotoGP. Gràcies, Pau. I tot i que s'investiga molt per crear edificis el més eficients possible, no sempre tot surt bé. És el cas del Centre de Vida Comunitària de la Trinitat Vella, que havia de ser un referent de serveis municipals i d'entitats, però tan sols ha estat en funcionament 10 mesos, entre el març del 22 i el gener del 23. S'ha descobert que és un edifici local i l'Ajuntament de Barcelona encara treballa... És un edifici malalt, volien dir, i l'Ajuntament de Barcelona encara treballa per reobrir-lo. De moment, Ruth Rodríguez, què tal? Molt bona tarda. No s'ha trobat cap solució. Explica'ns.
Doncs efectivament, s'està buscant la solució a un problema que té un nom concret, formaldehid. Es tracta d'una substància tòxica, d'un gas tòxic, que es troba en diversos materials. En aquest cas és a la fusta. I en aquest edifici no és que hi hagi poca fusta, hi ha fusta a l'interior i fusta a l'exterior. Tot va començar quan algunes treballadores van començar a patir irritacions, que és el que provoca aquesta substància tòxica. L'Ajuntament va investigar i va trobar que la causa d'aquestes irritacions era el formaldehid. I tot i que hi havia uns nivells baixos, en ser un edifici municipal van considerar que hi havia de ser un risc zero i, per tant, es va decidir tancar-lo per prevenció. Va estar obert, com deies, no només entre el març del 2022 i el gener del 2023, de manera que ha estat més temps tancat que no pas en funcionament. En aquest temps, però, l'Ajuntament ha estat intentant solucionar el problema. Ha fet diverses actuacions de prevenció i també correctores, com ara revisar els sistemes de ventilació i de climatització perquè eliminin aquesta substància tòxica de l'aire, i també va fent controls periòdics per comprovar si es redueix o si s'acaba eliminant, una cosa que de moment encara no ha arribat. Les últimes notícies que tenien els veïns i veïnes era que potser es podia arribar a obrir aquest equipament de nou a finals d'aquest any, però ahir el Consell de Barri de la Trinitat veia la regidora del districte, els va informar que ara mateix s'està fent un nou intent, una nova actuació per acabar amb el problema. S'està recobrint l'interior amb una pintura correctora. Aquest octubre es va iniciar les actuacions de pintura a l'edifici i es preveu que s'acabi al desembre. No serà una solució definitiva, segurament, però hem de continuar treballant per poder trobar una solució, perquè malauradament portem massa temps amb aquest edifici tancat. Es preveu al mes de gener poder fer medicions per comprovar l'efectivitat d'aquestes mesures, però veient la trajectòria també us dic que som bastant prudents amb aquest sentit. El formaldehid acaba opacant un edifici que es va inaugurar com un edifici altament sostenible, o el que és el mateix de petjada zero, tant pels materials, forja i fusta certificada, com per les tecnologies d'estalvi energètic. A banda de plaques solars, també té geotèrmia, és a dir, que s'aprofita la calor del terra per mantenir una temperatura estable tant a l'hivern com a l'estiu en l'interior. A més, també s'ha dissenyat amb dos patis interiors que, a més de facilitar que entri la llum natural en tots els espais, facilita la ventilació creuada. Es tracta d'un edifici de 2.000 metres quadrats dividits en quatre espais que es va crear per acollir diversos serveis municipals, que ara bona part s'han traslladat provisionalment en altres espais, i també per servir d'hotel d'entitats i d'activitats comunitàries. A més, també té sala d'actes i espais de tallers. Com ha dit la regidora, ara caldrà veure al gener si aquest formaldehid s'ha eliminat o almenys s'ha reduït, i a veure quan hi ha una data, si es poden saber una data, perquè tota aquesta activitat comunitària i d'atenció a la ciutadania pugui tornar en aquest equipament que ha de ser el cor de la Trinitat Vella. Gràcies, Ruth. Veurem com acaba tot plegat. I ens preguntem quins requisits ha de complir un edifici perquè se'l consideri sostenible. Aquesta és la pregunta que hem fet a experts de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès. De fet, li ha fet l'Eva Garrido. Eva, què tal? Molt bona tarda. Què t'han contestat? Quins són aquests requisits? Bona tarda, Vanessa. Nosaltres hem parlat amb el professor investigador de l'Escola Superior Tècnica d'Arquitectura del Vallès, el Fabián López, i ens ha fet unes quantes reflexions al voltant de la sostenibilitat. La primera, d'una banda, ha posat molt èmfasi en el fet que la sostenibilitat d'un edifici no només és que consumeixi més o menys aigua, sinó que la sostenibilitat va molt més enllà. Va des del moment que construeixes l'edifici, que construeixes o que demanes els materials, fins al moment que aquest edifici s'enderroca o ja no té vida útil. Tant en una etapa com en l'altra, ens ha dit aquest professor que és molt important que els materials no generin residus. Avui en dia la normativa a nivell estatal i europeu es fica
principalment a l'energia. Quanta energia consum l'edifici mentre s'està utilitzant. No l'energia que s'ha requerit per fabricar els materials. D'això ningú demana res. Estem, per tant, en una part molt acotada d'exigències. I de qui és responsabilitat que un edifici sigui més o menys sostenible? Doncs aquesta responsabilitat recau en la promotora que l'ha construït. I el professor ens ha explicat que, per desgràcia, de tant en tant, els interessos econòmics passen per davant dels interessos ecològics. El promotor és una figura que està molt lligada al balanç econòmic i fa les inversions mínimes per oferir un producte de mínims que després la gent ho farà servir. Però la sostenibilitat té una mirada de llarg plaç, de cicle complet de la vida d'un edifici. No només la construcció, sinó l'ús i després el manteniment i després el enderroc, etcètera, etcètera. I què ens ha explicat també el professor Fabián López? Doncs ens ha dit que la gent que viu en edificis sostenibles sovint no té prou informació doncs, per treure realment partit al seu habitatge. I qui hauria de donar aquesta informació? Doncs precisament les promotores. I per acabar també li hem preguntat per tendències de futur en matèria de sostenibilitat. I el professor ens ha explicat que ara el futur està en construir els edificis a capes, en sec. És a dir, deixem ja de construir edificis on els materials estan barrejats, que l'únic que provoca és que quan l'edifici s'hagi d'enderrocar, l'únic que podem fer amb aquests materials és triturar-los. Doncs ara, el futur és construir els edificis amb els materials a capes, de manera que, doncs, si aquest edifici s'ha de desmantellar o s'ha d'enderrocar, aquests materials es podran reutilitzar en un futur. El que dèiem, el reciclatge, en aquest cas també aplicat al món de la construcció. Gràcies, Eva, des de Sant Cugat. I a la ciutat de Barcelona, just fa un mes que l'Ajuntament ha enllestit 4 promocions d'habitatge públic al districte de Sant Martí. Tots 4 edificis s'han construït a través del mètode d'edificació industrialitzada, que és més ràpid i és més sostenible que l'edificació convencional. N'hem volgut saber més i hem anat a visitar l'edifici de lloguer per a joves del barri de la Verneda i la Pau. Ens trobem a la ciutat de Barcelona, concretament al districte de Sant Martí i al barri de la Verneda i la Pau, i ens trobem davant d'un edifici d'habitatge de protecció pública, modalitat de lloguer per a joves, impulsat des de l'Ajuntament de Barcelona a través de l'IMAP, de l'Institut Municipal de l'Habitatge, i destinat doncs, a aquest col·lectiu específic de joves amb la modalitat de lloguer. Fa un mes exacte que vam lliurar les claus i, per tant, ja els veïns ja estan ocupant aquest edifici. L'estructura de l'edifici, tant la vertical com l'horitzontal, i la part portant de les façanes, s'ha fet amb fusta, amb un sistema de panells de dos dimensions, de fusta contralaminada, i a més també en aquest edifici en concret, la part central de l'edifici, ja un sistema unidireccional de pilars i jàsseres de fusta laminada. Això el que permet és aplicar en el procés constructiu la lògica d'aquest edifici es munta. O sigui, aquest edifici es fabrica en un taller, en aquest cas, què es fabrica? Doncs l'estructura, aquests panells de fusta, no? I arriba l'obra i es munta l'obra. No és un edifici que es construeix des de zero in situ en l'emplaçament. Els aïllaments tèrmics de façana d'aquest edifici s'han fet a base de suro, que és un material que al mateix temps, com que forma part del paquet de façana, era un dels materials que es demanava que s'incloguessin en aquest càlcul d'impacte mediambiental. Passada de la lògica del pressupost en quant a euros, metre quadrat, dels edificis, a més també parlar d'un pressupost en quant a impacte ambiental per metre quadrat de l'edifici. Fa un mes, menys d'un... 3 setmanetes, un mes, que vivim aquí, els dos, la meva parella i jo. Nosaltres anàvem venint a veure com estava construint-se, perquè no sabíem si era obra nova o era una... pues recondicionar un edifici. I quan vam veure que era realment un edifici nou, vam dir, ostres, pues millor encara, perquè si l'estrenem nosaltres. I veiem que el que era la part de sota era de fusta. Dèiem, no sé si serà de fusta per dins o no. Clar, quan el vam veure primera vegada, vam dir, ostres, que és tot de fusta. I aïlla moltíssim la fusta, tant pel fred com per la calor, així que molt bé. Tenim l'aerotèrmia, però no fa ni fred ni calor, vull dir, nosaltres estem amb maniga curta i no fa falta ni que posem la ventilació ni que l'afeccioni aire condicionat.
I si volem una miqueta d'airet, doncs obrim la finestra i ja està, que no és... Amb les portes tanques i tot no sent absolutament res, però res, i per la nit tampoc es sent res. Veure que aquest edifici, una de les operacions que fa és que se separa de la mitgera que té al darrere, de manera que genera tant el que és la façana principal que estem veient ara, com un pati posterior que permet obrir els habitatges amb ventilacions creuades amb dues façanes i també doncs, situar-se de manera més favorable a la captació de la inèrcia tèrmica doncs, per la radiació solar. Són edificis que incorporen energies renovables, a les cobertes tenim panells fotovoltaics, tenim un sistema per aerotèrmia, també és un sistema doncs, que funciona amb el propi aire exterior i, per tant, fuig de l'ús de combustibles fòssils, resol al mateix temps la climatització fred i calor i l'aigua calenta sanitària. Un pis de protecció oficial que és nou, amb dues habitacions, el lavabo que és gran, tot, o sigui que no tenim cap mena de problema. No sé, és que estem molt tranquils, o sigui, ens agrada molt el pis per això, perquè estem tranquils, estem a gust, no és un pis petit. Són edificis que estan concebuts des de l'inici, evidentment pensats per qui els habitarà. Al final, l'arquitectura no és més que culminar o fer possible que un espai pugui ser habitat i, per tant, les persones són la pedra angular d'aquest procés. Per tant, evidentment, nosaltres hem de vetllar perquè puguin desenvolupar la seva activitat, en el cas de l'habitatge, doncs viure-hi de manera confortable i amb plenes garanties de poder desenvolupar una vida en un espai. No? I la gent s'ha de sentir partícip d'un projecte pioner en aquest sentit. Aquesta tipologia d'habitatges encarna els valors o els objectius que des de l'IMAP defensem com a valors fonamentals de l'habitatge de protecció pública. No? La sostenibilitat ha d'anar de la mà de la qualitat arquitectònica i no pot ser d'una altra manera. No? I de fet, són dos valors que es retroalimenten mútuament. I si, a més, derivat de l'emergència habitacional d'avui dia, ho vinculem també amb gran pes amb la reducció dels terminis, doncs crec que és una manera d'intentar donar resposta a la situació de crisi global que ens trobem avui dia. Doncs sobre aquest tipus de construccions, les construccions sostenibles ja fa anys que hi treballa la cooperativa La Col i en volem saber una mica més de quina feina fan, per això hem convidat avui aquí al Via 15 a l'Ernest Garriga. Què tal, Ernest? Molt bona tarda. Bona tarda. Ell és arquitecte i també membre, òbviament, d'aquesta cooperativa. Explica'ns una mica què feu, qui sou i quina és la vostra filosofia. Sí, doncs mira, La Col és una cooperativa que es va crear el 2009 en moment de plena crisi, llavors ja per si doncs, bueno, un camí molt difícil el que vam tenir, però sí que nosaltres vam haver d'apostar per posicionar-nos molt clarament, en aquest cas des de la sostenibilitat i des de també l'impacte polític que té l'arquitectura en el nostre dia a dia. Llavors un dels projectes nostres més estrelles, el projecte de La Borda, que és un projecte de cooperativa d'habitatges també, a vegades barregem cooperativa d'arquitectes, cooperativa d'habitatges, no? Tot això es posa una miqueta al mateix sac quan parles de La Col, però és un projecte que al final intenta donar habitatge digne, però a sobre amb uns estàndards de sostenibilitat i confort elevats, diguéssim. Llavors és una sostenibilitat entesa des de la part dels materials, des de la part d'energia i des de la part social, que seria tota aquesta comunitat que et fa una vida més fàcil, més agradable, etc. Per tant, que sortiu en plena crisi del totxo al nostre país, Veu ser potser un revulsiu a tot allò que s'estava vivint? D'alguna manera ho havia de ser. O sigui, s'havia de sacsejar el sector, igual que s'havien de sacsejar moltes coses que es van remoure en aquella època. No? Però no, justament has dit la crisi del totxo, doncs òbviament no podíem continuar amb el totxo. No? D'alguna manera s'havia de transformar i s'havien de donar noves solucions. En aquest cas tenim la sort que nosaltres vam poder tenir l'encàrrec de La Borda, que aquí també és quan arquitectura és una cosa i els promotors n'és una altra. I sense promotors valents no es pot fer arquitectura valenta. No? Llavors, a la cooperativa La Borda, com a entitat que s'autopromovia i feia el seu edifici, ja ens va fer un encàrrec, diguéssim, amb unes demandes molt altes, ja que havia de ser habitatge social i que al mateix temps, amb la cessió d'ús, que és un projecte d'habitatge en cessió d'ús, que no és ni propietat, o sigui, la propietat és col·lectiva, en un seguit de coses que aquí potser no tenim temps d'extendre, però és un model que intenta canviar moltes coses i per canviar moltes coses ho volia fer de dalt a baix. I de dalt a baix és canviar també l'arquitectura, canviar la manera de viure i ser sostenibles en tots aquests aspectes
que ens agrada comentar i que siguin una cosa molt més global. Ara en parlarem d'aquesta doble vessant de la col, però ja saps que l'etiqueta sostenibilitat és una etiqueta que agrada molt i que qui pot se la intenta penjar sempre que és possible. Total. D'acord? A partir d'aquí, de què ens estem referint quan parlem d'un edifici sostenible? Perquè aquesta etiqueta encaixi perfectament amb el projecte. Sí, ho has dit perfectament. O sigui, la sostenibilitat és una etiqueta que es fa servir massa i és un concepte que ja costa ja a vegades entendre què estem fent. A nosaltres ens agrada parlar d'una sostenibilitat molt àmplia, però si ens centrem en la part tècnica, doncs estaríem parlant de l'elecció dels materials, no és el mateix construir en formigó que construir en fusta, funcionament de l'edifici, per tant doncs hem de fer que l'edifici tingui una demanda baixa, o sigui, per assolir el confort ha de gastar poca energia, més enllà de que siguin renovables o no, doncs bona captació solar, bona protecció solar, bona ventilació creuada, etc. Són coses que en el fons l'arquitectura tradicional ja tenia en compte i en algun moment, per l'abundància energètica, materials, petroli i demés que ha passat els anys últims, doncs ens hem oblidat d'algunes certes coses. Llavors és tornar a tot això, combinar-ho amb les tècniques del moment, com pot ser construcció en fusta, prefabricats i demés, i després, òbviament, també combinar-ho amb el tema de renovables i altres. No? Llavors, parlar d'un edifici sostenible, s'ha explicat molt bé en alguns dels personatges que han sortit anteriorment, que és tota aquesta globalitat. Si només parlem de sostenibilitat quan posem plaques, no estem canviant gaire. Llavors, encara a sobre, des de l'acord i també en el projecte de la Borda, hi ha una altra sostenibilitat que se'n parla molt poc, que és l'estil de vida. Perquè tu pots fer edificis molt sostenibles, o cotxes elèctrics, o el que sigui, i no canviar res, no estem sent una societat sostenible. I aquí és on aniríem a parar, a l'altre vessant que comentaves, més social, del criteri de com es planifiquen aquests edificis, perquè tinguin un criteri diferent al que és estrictament pecuniari o econòmic, que pot ser qualsevol promoció de les que tenim a les nostres ciutats. Sí, a veure, jo crec que ja ha arribat un punt on hi ha promotors molt sensibles a tot això. I, de fet, a l'estat espanyol hi ha exemples boníssims de promotors que han arriscat moltíssim i que, sobretot, ho han fet a través de l'habitatge, que és algo com que el propi habitant pot entendre, no?, que s'està fent, viure d'aquella manera i saber funcionar, no?, fer funcionar aquell edifici com toca. Un exemple o una comparació clara és un barco de vela és molt sostenible, però l'has de saber fer navegar, no? Doncs en aquest sentit hem de poder entendre què necessitem pel nostre habitatge, fer-lo funcionar com toca, protegir-lo quan li toca el sol i és estiu, obrir les finestres i que entri el sol a l'hivern. Són coses que a vegades poden semblar molt bàsiques, però que ens n'hem oblidat. Hi ha una qüestió que vosaltres dieu que és una de les vostres premisses, construir a baix pressupost però seguint criteris de sostenibilitat. Tot el que sigui baix pressupost en construcció, una mica ens explota el cap. Perquè baix pressupost sempre pensem mala qualitat, mals acabats, etcètera, etcètera. Com encaixeu això amb els vostres projectes? Vale. Nosaltres el que ens centrem, fan unes promocions molt particulars, vale, en aquest aspecte, però ens centrem en... O sigui, l'usuari no pot perdre prestacions de confort ni de sostenibilitat, però sí que la pot perdre en acabats. I baixos acabats no vol dir acabats dolents, però potser hem acostumat a l'usuari a tenir tot el bany enrajolat, tots els sòcols de tot arreu, un seguit de coses que nosaltres donem per fet que l'usuari que viu en aquell habitatge, amb el temps, pot invertir i pot anar millorant l'habitatge, però en canvi no pot invertir en la sostenibilitat, que és una cosa com molt més global. La pell de l'edifici, les finestres, les instal·lacions, plaques solars, l'estructura, que és una cosa que ell no ha triat, però que aquell edifici, si és de fusta o és de formigó, ja té impactes completament diferents. Llavors nosaltres apostem en aquella sostenibilitat que és com més infraestructural, entenent que després els usuaris a poc han de poder modificar, perquè no només es modificaran, sinó que ho han de poder fer i tothom ho acaba fent a casa seva. Llavors entenent que tothom s'adapta als habitatges al llarg del temps, doncs hi ha aquest punt de confiança i de dir jo et faig un embolcall, una pell, un edifici que funciona bé, que consumeix poc i que ja l'usuari després ja acaba de complementar. D'acord. I el procés de construcció també és sostenible? El procés de construcció intentem que sigui el més sostenible possible amb alguns dels sistemes que s'han explicat avui aquí.
construcció en fusta, que és aquest sistema CLT, que és tot prefabricat. També hi ha altres sistemes que, inclús sent formigó, no és el mateix o no té el mateix impacte un formigó in situ que un formigó prefabricat. Hi ha tot un seguit de coses que en la pròpia construcció doncs, fan que l'edifici sigui més sostenible o no. Llavors, hi ha, amb això hi va relacionat doncs, consums d'aigua, residus, si l'edifici es pot desmuntar i es pot reciclar, coses d'aquests que acaben fent un cercle tancat que permet doncs, un edifici, encara que sembli una miqueta boig, m'atreviria a dir, tu estàs dissenyant un edifici i ja estàs pensant en el dia que potser l'has de desmuntar, però és que és així, o sigui, no podem anar deixant residus sense parar. Llavors els edificis han de ser on hi ha fusta que hi hagi fusta, on hi ha formigó hi hagi formigó, no barrejar els materials i fer coses que després siguin impossibles de separar i reciclar. Llavors ja pensant en tot això, doncs, bueno, també penses en la vida útil, el temps que durarà, el manteniment que li toca, etc. I és un seguit de coses que sí o sí van acompanyades del concepte de sostenibilitat. I com influeix el lloc on es fa aquest edifici? No és el mateix, suposo, fer un edifici a Barcelona o a la regió metropolitana que a Noruega, per exemple, o a França, o a Portugal, o al sud de, o al sud de la península. Clarament. El lloc doncs, et dona el clima i les exigències climàtiques no té res a veure a Barcelona. Amb, no només Noruega, Barcelona, amb Catalunya interior, ja és molt diferent. Al mateix temps que el lloc, i aquí sí que entraria una escala més de territori més àmplia, hi ha uns materials, hi ha unes tècniques de construcció, hi ha una indústria, hi ha uns professionals, llavors has de poder treballar amb tot aquest sector que és el que t'arriba a tu, a la teva proximitat, i no haver d'anar a buscar materials, encara que sigui fusta, si la pots comprar fusta nacional, en comptes de comprar fusta de Finlàndia. No? Vull dir, entenem que fusta i fusta és sostenible, però fusta de Finlàndia i fusta nacional no és el mateix. I llavors a sobre hi ha tot un coneixement d'industrials, de maneres de fer, maneres de construir, que inclús podem tornar enrere i estar construint amb murs de terra compactada, per exemple, i inclús la terra la podem treure del propi solar on estem construint. Llavors això ja és, realment és molt sostenible i estem fent tècniques del passat. El problema és trobar gent que sàpiga fer-ho, però cada vegada n'hi haurà més. Com us mira el sector de la construcció? Us miren com una rara avis, potser, o en recel de el tanto que venen aquests i ens trauran feina pels propers anys? No, jo penso que nosaltres vam començar a apuntar en alt perquè vam tenir promotors valents que ens deixaven apuntar alt, però hi ha un sector d'arquitectes a Catalunya que ho estan fent molt bé i la mostra és una miqueta els projectes que s'han pogut repassar avui, que cadascú des d'on pot actuar intenten fer aquestes millores. Llavors, per exemple, tot el tema de la rehabilitació potser no pot donar la sensació que hi ha rehabilitacions que mai seran tan sostenibles com la Borda, però bueno, aquell habitatge o aquell edifici es va construir fa molts anys i d'alguna manera la seva petjada bueno, ja està una miqueta més amortitzada. Llavors el temps també acaba fent sostenible, fins a l'extrem d'una masia, un edifici que fa 400-500 anys que està construït, bueno, doncs, i que no caigui, que no se li hagin de fer grans manteniments, això també és molt sostenible. Per tant, no és futur, això és present, això és present. Directament. Ernest Garriga, directament. Des de la cooperativa La Col, moltíssimes gràcies per haver-nos a 15. A vosaltres, per haver-nos convidat. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. I no només els edificis poden ser sostenibles, també hi ha un criteri molt marcat a les ciutats. Unes ciutats que queda demostrat a l'Smart City Expo, el saló dedicat a l'ús de la tecnologia, en aquest cas, per millorar la qualitat de vida dels nuclis urbans. El lema de l'edició d'aquest any és Viure més bé i Televisió de l'Hospitalet ha anat a visitar una empresa de la ciutat que està especialitzada en aquest camp mediambiental i tenim el nostre company, el Paco Duran. Paco, què tal? Molt bona tarda. Què hi trobem en aquest saló? Hola, molt bona tarda. Doncs, en efecte, entre els més de 1.000 expositors de l'Smart City Congress, doncs hi ha una empresa de l'Hospitalet que es dedica a la fabricació de sensors per mesurar la qualitat ambiental, la qualitat de l'aire. Un exemple clar de l'ús de la tecnologia a la millora de la vida de les ciutats per fer-les més habitables, més sostenibles. De fet, aquesta empresa de l'Hospitalet ja col·labora amb l'Ajuntament des de fa un temps en el desplegament d'aquests dispositius de mesurament de la qualitat ambiental i s'hi poden trobar aquests dispositius doncs, a una vintena de punts estratègics de la ciutat, sobretot a semàfors, i per tant doncs, ja està col·laborant ja des de fa un temps amb l'Ajuntament. Ara mateix són aquí, en aquest Smart City Expo, doncs, per mirar d'eixamplar el seu radi d'acció i també implantar aquesta tecnologia o a d'altres ciutats o a d'altres institucions. I ens comentaven que per desenvolupar mesures mediambientals, per posar en marxa polítiques mediambientals, primer cal sobretot disposar de dades fiables.
no se trata solamente para nosotros de darnos a conocer en España, sino en todo el mundo. Nosotros tenemos una tecnología para medir la calidad del aire en las ciudades con dispositivos que son sensores muy pequeños. Entonces permiten como poner una lupa encima de una ciudad y ver cómo los contaminantes se distribuyen en el entorno urbano. Aquests dispositius mesuren tant les partícules en suspensió a l'aire com el nivell de soroll. A banda d'aquesta empresa, també ens hi hem acostat a l'estand de transports metropolitans a Barcelona, que està presentant aquí a l'Smart City una prova pilot que té a veure amb els microbusos de barri. Podríem dir que han tunejat un microbús de barri que abans funcionava amb gasoil, per tant, amb combustible fòssil, i ara es mou amb nitrogen. Aquesta aposta per l'energia neta, doncs, és justament aquesta prova pilot, i ens comentaven que si tot va bé, la idea de TMB és que la 60ena de microbusos de barri que funcionen a Barcelona, doncs puguin passar-se al nitrogen. Això és un pilot, absolutament pilot, sense servei, un minibús dels que van pels barris de Barcelona, el transformem a hidrogen. I després, en el futur, clar, evidentment, es podia explotar amb totes les línies de Barcelona, que en aquests moments hi ha uns 60 minibusos repartits en les petites línies i els petits barris de Barcelona. Aquest responsable de TMB ens recordava un factor important. A banda de reduir o de contribuir a reduir el nivell de contaminació atmosfèrica, aquests microbusos també incidirien en la contaminació acústica, ja que són molt més silenciosos. Això pel que fa a als dos estants que hem visitat avui. Ara mateix, suposo que veieu al meu darrere tota la gentada que està acabant aquesta jornada de l'Smart City Congress, que demà tindrà una última jornada, demà dijous dia 7 tindrà una última jornada i serà el moment de conèixer les seves conclusions i les mesures o les línies d'actuació que ens proposaran per al futur immediat. I, per tant, doncs això, caldrà esperar demà, però de moment el comitè organitzador de l'Smart City sí que ha destacat fins ara que en aquesta edició 2024 han volgut fer una passa endavant encara més en un concepte ecològic com és el de residu zero. Els comerciants xinesos de Mataró envien un comboi de material solidari cap al País Valencià. Durant el cap de setmana han estat recollint material de primera necessitat i la destinació serà Catarroja, un dels municipis més colpejats per la Dana. D'altra banda, avui se celebra una nova edició de la Nit a les revistes i la premsa en català, un esdeveniment que posa en valor les publicacions que s'editen en llengua catalana. També es lliuraran una quinzena de premis. Tot això d'aquí una estona al casino L'Aliança del Poblenou, a Barcelona. I només durant els nou primers mesos d'aquest any, el Servei d'Atenció a les Dones de Terrassa ha atès 515 dones per haver viscut situacions de violència masclista. A més, la xifra de denúncies per agressions sexuals greus, tot i que sense ús de violència física explícita, ha crescut a la cocapital del Vallès Occidental un 240% respecte l'any passat. Davant d'aquestes dades, la Comissió 8 de març de Terrassa ha presentat els actes previstos pel proper 25 de novembre, dia per l'eliminació de la violència contra les dones. En volem saber més. Marc Casulleres, què tal? Molt bona tarda. Què ens pots explicar? Hola, bona tarda. Doncs, efectivament, el que comentaves, que malauradament la violència sexual augmenta i Terrassa no és una excepció. I les dades diuen que de gener a setembre s'han registrat 17 agressions greus amb força física i 17 sense ús de força. Són dades que s'han donat en la presentació de la campanya del 25N d'aquest any, el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Aquest any es vol focalitzar l'atenció en la violència sexual. La violència sexual la tenim treballada des de ja fa molts mesos. Com sabeu, per part de policia, per part d'altres serveis de l'Ajuntament, s'ha insistit molt en la violència en l'oci nocturn. Treballar-la per protegir les nostres dones. I tot això ve perquè, bueno, hi ha estadístiques que estan dient que el 70% de les dones tenen por a sortir per la nit per patir aquestes violències.
Doncs per preveure aquest tipus de violència, l'Ajuntament de Terrassa ja té elaborat un protocol marc de prevenció de les violències sexuals a les entitats. I d'altra banda, també s'ha revisat el circuit de prevenció i atenció amb l'objectiu de que la dona pugui entrar en aquest circuit des de qualsevol porta, sigui des d'un hospital o des de les dependències de la policia municipal o des dels llocs on s'hagin produït els fets, sigui per exemple un bar o una discoteca, i que també s'asseguri l'acompanyament a la víctima i l'accés als recursos disponibles. D'altra banda, el programa aquest del 25 de novembre, els que us comentàvem, compta amb 35 activitats, entre elles programes de formació sobre violència sexual i també tallers de defensa. I per últim us direm que en el mateix 25 de novembre hi haurà 7 concentracions simultànies als 7 districtes de la ciutat. Gràcies, Marc. Més coses. La comunitat xinesa de Mataró també s'ha afegit a les mostres de solidaritat amb els afectats per la Dana, sobretot amb els de l'Horta de València, la zona més damnificada per les inundacions de dimarts passat. Tot el cap de setmana s'ha estat recollint material de primera necessitat i avui l'han portat fins a Catarroja, un dels 70 municipis colpejats per la tragèdia. Beti Doñate, molt bona tarda. Quins són els detalls d'aquest comboi? Bona tarda. Aquesta iniciativa aquí a Mataró l'ha liderat l'associació Quilo de la indústria cultural i comercial a Catalunya, que té la seu a la capital del Maresme. Aquesta entitat, a més de comerços, basars orientals com el que tenim aquí al darrere, empresaris i particulars, el que han fet és recollir material solidari, aigua, aliments, material, estris de neteja, productes de neteja i també roba, a més de donatius econòmics per poder ajudar els afectats per la Dana. El que han fet és han omplert dos palets que, de fet, aquest dimarts han sortit en direcció València amb altres camions, amb una expedició de 6 camions, volia dir, des de Badalona, perquè han recollit material no només aquí a Mataró, sinó també a d'altres punts del barcelonès, ho han ajuntat tot i han pogut adreçar-se cap a València. Aquest dimarts ja han tornat aquest dimecres de matinada. A tot aquest material l'han repartit de moment a Catarroja, que és una de les localitats afectades per aquesta Dana, i hem pogut parlar amb la Ya Gao, que és una mataronina d'origen xinès que ha participat en aquesta expedició i que ha tornat molt impactada pel que ha vist allà. El que ens ha dit, de fet, és que sí que és veritat que necessiten sobretot material per netejar, però el que fa més falta ara mateix són mans per ajudar. Cuando entramos en la zona, lo más peor, bueno, estamos todo callado, porque no puede imaginar que no es de Valencia lo que estaba, que no es el mismo sitio, y necesitan mucha gente y mucha ayuda, que no solamente, decimos, no solamente ayuda de material o comida, sobre todo necesitamos más gente, más fuerza, para limpiar, para quitar, para mejorar la situación lo que están. La comunitat xinesa de Mataró no descarta fer una nova expedició a partir d'una altra recollida solidària de material. Gràcies, Beti, per aquesta informació. Per cert, anem a parlar o continuem parlant de roba, perquè les botigues que estan especialitzades en aquest gènere, en la roba, cada cop més han de reinventar-se i han d'adaptar-se a les circumstàncies del clima. De fet, som al novembre i encara no hem acabat de treure els abrics i els anoracs. I, de fet, la roba que té més sortida ara mateix és la d'entretemps. Àgata Las Heras, molt bona tarda. Has parlat amb comerços de roba de Granollers sobre aquesta qüestió. És cert que la roba d'hivern ara mateix no té gaire sortida? Bona tarda. Doncs tot i que ja hem entrat al mes de novembre, sembla ser que el fred encara es fa esperar bastant. De fet, l'Observatori Fabra de Barcelona ha pogut contrastar a través de dades que aquest any és l'any que més trigarà en arribar al fred des de que tenen aquest registre de temperatures, és a dir, des de fa més de 100 anys. L'Observatori també ha pogut preveure que les baixes temperatures, és a dir, mínimes inferiors als 10 graus, no arribaran fins ben entrat al mes de novembre, és a dir, fins d'aquí uns dies o fins i tot alguna setmana.
Tot això segur que molts de vosaltres ja ho heu pogut notar en el vostre dia a dia, però també ho han notat les botigues de roba. De fet, ens han pogut explicar que això no és una cosa nova, ja que fa algunes temporades ja que s'han de reinventar i adaptar-se a aquest canvi climàtic i també doncs, a les noves demandes. Per tant, deixen una mica de banda les jaquetes i també els jerseis fins al mes d'hivern per oferir encara més peces d'entretemps. Ens estem donant compte de que fins ara estàvem comprant molta ploma i veiem que bueno, el clima està canviant i la gent pues, prefereix un altre tipus d'article. Ja l'any passat va haver-hi una mica de davallada de ventes de peça d'abric i aquest any pues, hem buscat peces així una mica més diferents. Agafem peces més lleugeretes que es puguin portar a la tardor, que siguin novetat pel colorido, per les textures, però per exemple ens hem trobat que no agafem peces amb un percentatge de llana molt alt perquè no fa el suficientment fred. Mentre que els jerseis gruixuts i també les jaquetes de ploma queden en un segon pla i una miqueta més amagades en els armaris i en els aparadors, sembla que el relleu el prenen doncs, peces com ara ho són les armilles o les sobrecamises, que cada cop doncs, es venen més i tenen més rellevància a la tardor. Segons ens han pogut explicar els botiguers, les persones cada cop s'abriguen doncs, més i ho fan a capes, també per adaptar-se doncs, als canvis de temperatura doncs, tant al llarg de l'any com també cada dia, ja que en alguns moments doncs, fa una mica més de calor i en altres apreta una mica més el fred. També ens han pogut dir que els clients no es volen perdre la moda i, per tant, doncs, el que fan és afegir a tots aquests estils que porten en el seu dia a dia i a totes aquestes capes doncs, algunes innovacions jugant doncs, amb colors i amb textures. Això sí, els botiguers ens han explicat que, tot i que s'han de reinventar constantment i adaptar-se al canvi climàtic, les vendes sembla ser que no han baixat. Gràcies, Àgata. Doncs a qui li podem preguntar realment si haurem d'agafar la jaqueta d'una vegada o encara no és a Lluís Pérez. Hola, què tal? Déu-n'hi-do una altra vegada com s'ha anat espavilant l'atmosfera. Aquest matí hem despertat amb alguns núvols, al migdia ja teníem els primers ruixats isolats i aquesta tarda una altra vegada rebombori. Fins i tot ha plogut més i d'una forma més extensa, si més no, que no pas ahir a la tarda. Ara bé, les pluges han d'anar menys alhora que aniran a més les boires. Per tant, la pluja en gran mesura se'n va, però hola, boira. I és que la humitat continuarà sent molt elevada. Humitat elevada que ha vingut donada doncs, per ruixats, que per exemple també han caigut al Camp de Tarragona o a l'interior del Camp de Tarragona, capital de l'Alt Camp, Valls, imatges que ens envia l'Anna, amb aquest patac d'aigua que sobretot que hi ha ahir, però que ja diem, avui s'han tornat a repetir a la mateixa zona i especialment ha estat més cap a la Catalunya central o les comarques del Prepirineu, on aquesta tarda hi ha hagut un bon sarau i, com no, alguns ruixats que s'han atensat més cap al sud, més fins i tot a prop del mar. Tota aquesta pluja, aquests ruixats, s'han d'anar apaivagant aquesta nit, però el que ens quedarà sobretot és un dijous al matí molt ennuvolat en forma de boires. Aquestes boires a gran part de les comarques de Lleida, sobretot les del Pla, també a la Catalunya central o als principals rius de Catalunya, per tant, la Vall del Llobregat, Vall del Cardener, la Vall del Ter o la Vall del Fluvià. Fins i tot en algunes valls del Pirineu també tindrem una mica de boira, cas de la Plana Cerdana o l'Urgellet. A l'Alt Pirineu, cotes més elevades, més sol, i el dijous al matí també força sol, més aviat a la costa i prelitoral sud, des de Barcelona cap al sud. Però remarquem, compte amb aquestes boires que ens les trobarem de seguida, així que anem al volant. La temperatura no ha de variar gaire, per tant serà fresqueta, però la veritat és que per ser un 7 de novembre demà, doncs tampoc farà gaire fred. La tarda del dijous, doncs amb menys pluja que avui, menys comarques regades, però encara aniran creixent aquells bolets com avui, aquelles coliflors que deixaran algun xàfec doncs, entre el Ripollès i la Garrotxa, també a Osona, el Lluçanès, el Berguedà, a les muntanyes del prelitoral barceloní o tarragoní, però remarquem, moltes menys pluges que avui. I al Pla de Lleida es desfarà la boira. La temperatura doncs, no vol variar, per tant, seguim parlant d'aquest ambient tan suau i tan fins i tot xafogós en alguns moments. I ja punxem una mica en el cap de setmana i bàsicament el que ens portarà de moment el divendres i el dissabte són dos dies tranquils. Dissabte pujarà la temperatura i especialment a tenir en compte les boires matinals a l'interior del país. Que vagi bé.
Aquest vespre celebra el Casino l'Aliança de Poblenou la 24a nit de les revistes i la premsa en català. Aquest esdeveniment posa en valor les publicacions en llengua catalana i enguany es lliuraran 15 premis i 6 reconeixements. I a pocs minuts perquè comenci l'acte anem cap allà amb la nostra companya, la Clàudia Brunzó. Clàudia, molt bona tarda. Com està l'ambient en aquests moments? Molt bona tarda, Vanessa. Tot a punt perquè comenci la 24a edició de la nit de les revistes i la premsa en català. Amb la participació del president del Parlament, Josep Rull, i del conseller de Política Lingüística, unes 300 persones ja estan entrant aquí al Casino de l'Aliança del Poblenou per celebrar l'esdeveniment que any rere any reconeix a les publicacions i les revistes en llengua catalana, on a més també s'agraeix a tots aquells lectors que fan possible la seva existència. I és que, en paraules del president de l'entitat APEC, Germà Capdevila, gràcies als lectors en els països catalans, actualment hi ha molta vitalitat i diversitat pel que fa a la comunicació en català. A més, també subratlla que en plena era de la informació immediata, les revistes tenen un paper cabdal com a refugis del bon periodisme. Nosaltres reivindiquem que les revistes estem esdevenint el refugi del bon periodisme. La revista és el lloc on el periodisme pot dedicar temps a treballar un tema, a elaborar-ho, a escriure 4, 6, 10 pàgines sobre una temàtica, a deixar-ho descansar, a repensar-ho. Això, malauradament, avui en dia, a la resta de mitjans cada vegada hi ha menys espai. Les revistes encara, per sort, hi ha espai per això. Entre els reconeixements de la nit, des de l'entitat APEC, es reconeixerà el periodista Enric Calpena, a la llibreria Ona Pau Claris i a l'entitat Cultura Activa Andorra per la seva tasca en la promoció i divulgació de la llengua i la cultura catalanes. A més, en aquest esdeveniment tampoc s'apartarà la mirada solidària, ja que el president se solidaritzarà i ajudarà a la revista Camacuc, que malauradament té seu a Paiporta i per tant va quedar afectada per la Dana. Gràcies, Clàudia. I acabem amb els britànics Tintersticks, que de fet estan a Barcelona per presentar el seu últim treball, Soft Issue. La banda s'ha consolidat com una referència indispensable en l'escena indie des de la seva formació l'any 1991 i aquesta nit demostraran per què segueixen sent una banda fonamental després de més de 3 dècades. Tot això al Palau de la Música, en el marc del 26è Festival del Mil·lenni. Aquí ho deixem. Això sí, tornem demà, que vagi bé. Bona tarda. But the shit that I was falling through thought it was just a will rising. Maybe I was crawling. Everything moved past me slow. Thought it was just a will sliding. Maybe it's a new world. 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 Fabriquem talent. Fabriquem innovació. I com no, sostenibilitat. Fabriquem una nova economia. I un món nou, en 3D per descomptat. Però sobretot, fabriquem futur. I és que fabriquem ocupació per a més de 137.000 treballadors. Fabriquem oportunitats globals de negoci en un espai de més de 10 milions de metres quadrats. I fabriquem serveis d'avantguarda i avantatges competitius per a més de 175 empreses. Consorci de la Zona Franca. Fabriquem oportunitats per al teu futur.